El que havíem promès s'ha de fer, per tant el que fem ja és saludar a Josep González, president de PIMEC, que ens espera a la seu del seu despatx. A les hores prèvies, senyor González, bon dia, moltes gràcies per atendre'ns, de presidir aquest acte d'aquesta tarda al Palau de Congressos de Barcelona amb més de 1.000 empresaris, petits, mitjans, autònoms, per dir prou. Senyor González, el lema és així de contundent. Diguem prou. Prou a què? Doncs prou a les pujades d'impostos, a les càrregues que estan suportant les petites i mitjanes empreses i també a la manca de crèdit que ja portem 7 anys patint una caiguda, una mortandat d'empreses i de llocs de treball que entenem que ja és hora que es prenguin mesures, sobretot quan des dels governs s'està parlant que és un any que ha de vindre la reactivació i nosaltres estem tips de dir que si no torna el crèdit, el finançament a les pimes, no hi haurà reactivació. Vostès abans aquí a la taula, l'Anna Sallés, que ens acompanya també en la tertúlia, juntament amb el Vicenç Villatoro, el Juanjo López Burniol i el Xavier Grasset, ho dic per si 100 altres veus són les seves, deia, suposo que tenen un memorial de greuges. Ara vostè ens feia les línies generals. És a dir, el manifest que ha de sortir de l'acte d'aquesta tarda, fins a quin nivell de concreció arriba, senyor González? Bueno, primer és un recull de greuges que no solament són els que han aportat els tècnics de la casa, sinó que és el recull de tot el que ens ha arribat del teixit de pimes i d'associacions de tot Catalunya. Per tant, és un document que hi ha un ampli contingut de greuges, malauradament. Ens agradaria que no en poguéssim trobar tants de greuges, però la veritat és que és un recull molt ampli de greuges. I després fem 9 propostes que aquestes propostes recullen tot el que nosaltres suggeriríem als governs que han de corregir perquè vagin millor les empreses, perquè puguem generar llocs de treball i perquè les coses vagin d'una altra manera. I esperem que aquestes propostes que avui presentem seran aprovades per la major part dels assistents a la trobada o a la manifestació, perquè en definitiva són propostes que venen dels greuges que han presentat les persones, moltes de les persones que assistiran. Quines d'aquestes propostes són irrenunciables? Si vostè les hagués ara d'enumerar de l'1 al 9, per exemple, què és prioritari? Doncs miri, la primera, per la seva antiguitat i pel mal que ha fet, la falta de finançament per a les nostres empreses. El crèdit. I la segona, potser per sensibilitat o per proximitat, les pujades reiterades dels costos de la seguretat social que hem tingut darrerament. I la tercera? I aquí som? La tercera, doncs, l'augment dels costos energètics que frena la competitivitat de les nostres empreses i, a més, amb una política erràtica que no sabem mai quan ens costarà el quilowatt i el que sí sabem és que el quilowatt a Espanya és dels més cars d'Europa. Això sí ho sabem, però el que no sabem és quan més pujarà i, per tant, aquest seria el tercer greuge. Una de les crítiques que vostès fan és que les polítiques del govern pensen més en la gran empresa que en vostès. Sí, sens dubte. Miri, un dels greuges que surt important és la pujada de la pressió fiscal dels darrers 2 anys. Doncs només cal observar la mitjana d'impost de societats que han pagat les grans empreses, que bé està al voltant del 12%, i la mitjana d'impost de societats que paguen les pimes, que està al voltant del 24%. Crec que aquest és un greuge prou significatiu com perquè es vegi que hi ha diferències amb el tractament de lo que és una gran empresa i una petita o mitjana. En aquest sentit, hi ha sobre la taula aquesta futura reforma fiscal per part del govern espanyol. La setmana passada en coneixíem algunes línies d'aquest informe presentat pels experts, que el govern espanyol ja ha dit que no té per què assumir en la seva totalitat. Vostès tenen alguna esperança que en aquestes mesures que s'han de prendre en el futur siguin escoltats els seus greuges, les seves queixes? Però esperança sí la tenim i per això fem una sèrie de propostes per com hauria de ser aquesta reforma fiscal. Ara, el que no estem d'acord, i com a mínim en la seva totalitat, és amb l'informe Lagares, perquè entenem que no marca una revisió de la fiscalitat que s'hauria d'aplicar específica al tamany de pime i al tamany de gran empresa. I, per contra, està parlant d'un impost de societats, per posar un dels exemples dels diferents tractaments fiscals, un impost de societats per a les grans empreses que estigui a l'altura de les pimes. I això entenem que seria un error molt important. Vostès aquest manifest que aprovaran en principi aquesta tarda, a qui el faran arribar? Nosaltres el farem arribar, sobretot, als presidents del govern català i del govern espanyol, als ministres i consellers
que estan més imbrincats amb les propostes que fem, per exemple, ministres i consellers d'Economia o, de Treball o en fi, o de temes laborals i de temes d'economia i empresa com tenim aquí a Catalunya. Aquests són els ministres que més propostes de les que fem els afecten. També hi ha temes d'agricultura o d'altres temes, perquè, com li he dit, és un recull de greuges molt ampli i un recull de propostes també molt ampli. Però, en fi, ho farem arribar a tots, encara que hi hagi una mínima orientació al seu departament, però sobretot amb aquests que són els més importants. Quin és el risc de no ser escoltats, senyor González, per vostè? És a dir, vostès aquesta tarda faran un acte de força, i a més hi haurà una foto, no? Són més de 1.000 empresaris concentrats amb un objectiu comú. Si no són ateses algunes de les seves peticions, a què ens enfrontem? Bueno, dir-li que ahir a la nit ja érem més de 1.300, o sigui que suposo que avui això anirà al voltant dels 1.400, m'imagino, si seguim la projecció que ha seguit aquests dies, no? Però jo soc optimista respecte a que siguem escoltats, perquè aquesta és la tercera vegada que, malauradament, els empresaris de pimes i autònoms es manifesten de la nostra mà i l'experiència és que cada una de les vegades que ho han fet hi ha hagut resultats. I, per tant, aquí és una proposta molt transversal, toca molts temes i, per tant, el que sí esperem és que els dos governs vegin la sensibilitat de les pimes, vegin que no es pot només contentar les pimes dient que aquest any milloraran les coses, sinó que s'han de prendre mesures si volem que les empreses ajudin a crear més activitat i ajudin a crear més llocs de treball. I esperem que, per tant, aquest acte el sensibilitzi de prestar més atenció a les suggerències que fem amb aquest paquet de propostes. Com valora vostè la reunió que hi va haver ahir entre el president Mariano Rajoy i agents socials, tant de la patronal com dels sindicats? Creu que el tema de les petites i mitjanes empreses va estar sobre la taula en aquell cas? Bueno, nosaltres ja és conegut que tenim els nostres dubtes respecte a quin nivell de representativitat tenen les pimes dintre de l'entorn de la COE. Per tant, des d'aquest punt de vista de representativitat de pimes, som molt pessimistes. Ara, des del punt de vista de trobada entre els agents socials i el president Rajoy, jo crec que és positiu que hi hagi un diàleg entre els agents socials i el govern, no? Senyor González, com deia, estem en temps de tertúlia, l'han estat escoltant atentament els que ens acompanyen aquí a la taula. Per tant, si vostè té 3 minuts més, no se'n vagi, que escoltarem algunes de les reflexions a la taula si vostè creu que les ha de contestar. Juanjo. Jo estic absolutament d'acord amb el que ha dit el senyor González. Vist des de la perspectiva del meu ofici, és cert que l'atonia general en aquests moments és conseqüència d'algunes de les causes que ha dit. També voldria afegir que, no obstant això, aquesta petita i mitjana empresa en aquests moments és admirable per la seva capacitat exportadora, que és una de les causes de que l'economia espanyola no s'hagi esfonsat. Van fer els deures al seu moment i se n'estan sortint. Ara, hi ha dues coses molt concretes que té tota la raó. La petita i mitjana empresa és discriminada des de 2 punts de vista. En primer lloc, des del punt de vista del crèdit. Per quina raó? Perquè les grans empreses ja no passen pels bancs. Les grans empreses ja van directament al mercat per obtindre el crèdit i és la forma com l'obtenen. Les petites i mitjanes això no ho poden fer. I en segon terme, el tema de la fiscalitat, perquè jo és que la veritat sigui dita em sorprèn extraordinàriament com el joc de les reduccions i les desgravacions beneficia de tal manera la gran empresa que el tractament és absolutament injust. De la mateixa manera com a nivell de les persones físiques és injust el tractament de la SICAP o dels fons d'inversió. Sí, estic totalment d'acord amb el que vostè diu. Jo crec que les nostres empreses han demostrat que saben cobrir les assignatures, és a dir, al moment que el mercat interior ha sigut un mercat parat, han sapigut exportar i estan fent una funció importantíssima d'equilibrar la balança comercial. Per tant, des d'aquest punt de vista, només podem que aplaudir la capacitat de reacció de les nostres empreses. I aquesta capacitat d'exportació, senyor González, el que no s'ha de perdre, suposo jo, a veure què n'opina vostè, és l'oportunitat que això hagi vingut per quedar-se, que això no només sigui una resposta a la crisi, sinó que més que exportació sigui una internacionalització d'aquestes empreses catalanes. Anem per aquest camí?
Sí, vostè ho ha precisat molt bé. Jo crec que avui hi ha consciència de que la nostra competitivitat i, per tant, la nostra capacitat d'exportar no s'ha de basar en una, diguem, moderació dels nostres costos salarials, com sempre es diu. No ens podem... Aquest tema era necessari, crec que la reforma laboral era necessària per aconseguir aquesta competitivitat, però el que no podem fer és confiar en que això serà permanent. Hem d'incentivar que les nostres empreses innovin, hem d'incentivar que les nostres empreses entrin en contacte amb les universitats han de generar aquest valor afegit, han d'ajudar que generi a les nostres empreses i solament amb un increment del valor afegit dels nostres productes podrem mantenir aquesta competitivitat que avui estem demostrant que tenim, no? No, a veure, em sembla que el diagnòstic ha coincidit bastant amb les nostres previsions abans en dues coses, el tema del crèdit i el tema dels impostos, però n'ha sortit una que jo no havia pensat i que em sembla que hem de subratllar, que són els costos estructurals i molt especialment el tema de l'energia. I no tant, no ha sortit directament, però indirectament el tema de les infraestructures. És a dir, tenir una empresa perquè funcioni demana que hi hagi coses i aquí em sembla que sí que tenim un subratllat important fet per la PIMEC i jo crec que la seva esperança de ser escoltat és fonamentada perquè està parlant no només del tema central des del punt de vista econòmic, sinó des del punt de vista social, que és l'atur. És a dir, en el fons, del que parlant avui és de com combatem l'atur, perquè l'única via que coneixem és la que ells ens marquen. Senyor González, l'Anna Cellers li dirigeix una pregunta també i després recull les reflexions del Vicenç. Una pregunta que escapa una miqueta del que s'ha dit fins ara, però vostès estan en contacte amb altres organitzacions empresarials de petita i mitjana, és a dir, de petita i mitjana empresa de fora de Catalunya, o simplement avui només hi ha representació de petits i mitjans empresaris catalans? No, hi ha un ampli recolzament d'entitats i associacions d'altres parts d'Espanya, perquè, clar, encara que fem l'acte a Barcelona, és un acte que el podríem perfectament fer a Madrid o a Valladolid o a Cádiz, no? Perquè afecta tot el teixit de pimes i autònoms. Hi haurà matisacions o particularitats que tenim a Catalunya i que potser no tenen a la resta d'Espanya, però en conjunt els greuges que presentem avui malauradament, són per tot el teixit de Catalunya i d'Espanya, no? I, per tant, seria aplicable i hem tingut el recolzament per escrit i amb assistència de moltes entitats, de moltes patronals i associacions de la resta d'Espanya. Poso un exemple, una part significativa, tenim l'absolut recolzament d'ATA, que és l'associació que representa la major part d'autònoms d'Espanya, d'Unipime, que també és una patronal amb representativitat a tot Espanya, i no el recordo de memòria, però tenim més de 200 associacions presents avui i moltíssimes de tot Espanya que es solidaritzen amb el nostre acte. Javier. Jo només també traslladar-li una pregunta al senyor González a propòsit d'alguna de les coses que també hem dit abans en tertúlia. Vostè qui es creu, senyor González, el ministre Montoro o el ministre de Guindos? És a dir, creu que abans de les europees hi haurà una baixada de l'IRPF i després una pujada de l'IVA? Perquè des de Brussel·les es diu que no hi ha marge per rebaixar els impostos. I, en canvi, des del govern del senyor Mariano Rajoy es diu que sí, que hi haurà aquesta baixada, per bé que després potser es podia fer i podia haver un augment per una altra porta, no? I encara un afegit, abans també parlàvem de sous, el tema salarial és una altra variable dins del tema de la competitivitat, o per vostè... Hem tocat fons. Ja hem tocat fons, ja no poden baixar més. Sí, nosaltres, per exemple, amb el tema salarial, començo per l'últim, amb el tema salarial ja vam dir que aquesta suggerència que feia Europa de baixar en general els sous un 10% no la veiem bé. Nosaltres creiem que vam fer una reforma laboral molt positiva, potent, i que aquesta reforma laboral ha permès a les empreses i als seus treballadors buscar fórmules alternatives per moderar els salaris, i s'ha de ressaltar que aquesta reforma laboral, la moderació de salaris l'acompanya d'alternativa a no tenir que acomiadar plantilla, i això nosaltres ho valorem molt. Per tant, des d'aquest punt de vista, no creiem que s'hagi de fer una altra rebaixa de salaris de manera generalitzada. En tot cas, després les particularitats de cada empresa aconsellaran fer en alguns casos modificacions o no, però no creiem en una baixada generalitzada dels salaris. Creiem que en aquest aspecte tenim competitivitat, i la competitivitat no ens ha de vindre per els temes salarials, sinó ens ha de vindre perquè no hi hagi tanta pressió fiscal, perquè tinguem unes infraestructures com, per exemple, l'eix ferroviari mediterrani que ens acompanyin i que ens baixin els costos, perquè tinguem una agilitat amb les aduanes i els ports per poder fer funcionar les nostres mercancies,
mercancies, perquè no ens pugi l'energia i no tinguem un quilowatt dels més alts d'Europa. És a dir, tenim moltes vies de poder fer que les nostres empreses continuen sent competitives. I el tema de la baixada d'impostos, no? Que també li Aquí es creu, si el policia vol, policia dolent. Clar. Per descomptat, la baixada d'impostos és un dels eixos de les queixes d'avui. Entenem que entre el 2012 i 2013 i 2014 hi ha hagut una acceleració de l'increment de la pressió fiscal. Hem tingut 2 pujades de l'IVA, hem tingut l'anul·lació de la desgravació per vivenda, en fi, podríem fer aquí un reguitzell d'exemples de l'increment de la pressió fiscal i entenem que en aquests moments no es pot estar parlant de reactivar, no es pot estar parlant de reindustrialitzar i al mateix temps anar pujant els costos de les empreses. Això no és cap política i en qualsevol cas no portarà a cap reactivació ni portarà a generar llocs de treball, que és l'objectiu que crec que ens ha de portar a tots. Senyor González, moltíssimes gràcies per atendre'ns en la prèvia a aquest acte d'aquesta tarda. Ens quedem amb aquest optimisme que vostè deia que les 3 vegades que d'alguna manera s'han fet forts i han fet un acte com el que està previst aquesta tarda, les 3 vegades no només s'han sentit escoltats, que està molt bé, oi, que t'escoltin, sinó que s'ha pres alguna mesura. Sí, així confio i espero, vaja. Moltíssimes gràcies i sort. Moltes gràcies a vostès. Que vagi molt bé. Són les paraules del senyor González, contundent en les seves crítiques, però esperançat en que d'avui en surti alguna cosa, no? Vull dir que ho veurem. I molt enraonat, eh? Sí. No sembla que demani res descabellat en aquest sentit, no? No semblaven estirabots, eh? El que passa és que tractant el tema del crèdit i en relació amb el que dèiem abans d'Europa, jo a totes les persones que hi entenen i amb les que parlo els hi formulo sempre la mateixa pregunta. Espanya podrà pagar el deute i mentre no es pagui aquest deute, donat que la deute pública està en gran part en mans dels bancs espanyols, podran els bancs espanyols donar crèdit? I llavors, els que en saben, al final em diuen sempre o hi ha una reestructuració del deute amb una quitança del 40% i una espera de 30 o 40 anys, o no ens en sortim. I això és un tema europeu. És a dir, esclar, el món globalitzat què vol dir? Que és un món absolutament interrelacionat. I tot està interrelacionat. I llavors, en aquests moments, a les eleccions europees, els temes que es tindríem que parlar, entre molts altres, un d'ells és aquest. Un d'ells és aquest, perquè és cert que... Ho paga la festa. Perquè, esclar, el tema del crèdit, torno a repetir, les grans empreses ja no necessiten els bancs. És a dir, amb el futur, ara els bancs estan buscant altres sectors de negoci, perquè algun dels seus negocis tradicionals es van afablint. Per què? Perquè les grans empreses van directament, no necessiten mediadors. En canvi, els que necessiten mediadors són la petita i la mitjana. I es troben amb l'aixeta tancada. Però sembla que es va obrint, no? Ja també diu que aquesta aixeta potser hi havia algun pas es va obrir. Però vaja, pel que diu el senyor González, no de manera suficient. La veritat sigui dita que jo diria que encara a les notaries es firmen més escriptures de dissolució que de constitució. Veus com la notaria... I respecte als costos energètics, jo no tindria massa esperances, perquè en mans d'un incompetent com el ministre d'Indústria és difícil que la cosa se solucioni, perquè el desgavell que ha muntat aquest personatge és històric. El dia que el portis a la tertúlia, que vingui l'Anna. I tant, el trucarem. Sapiguem què en resposa als espectadors a la pregunta del dia. El debat del 8 d'abril al Congrés pot servir per acostar posicions sobre la consulta. La Teresa de Girona diu: tinc il·lusió per anar a votar, però no espero res del govern de Madrid. El Jaume de Sant Feliu de Llobregat: el govern central no cedirà ni un pèl i això provocarà més tensió. La Maria de Camprodon crec que el govern no cedirà, però arribarem a fer la consulta perquè si no el govern Rajoy quedarà com un covard davant de tothom. El Josep Camat de Lleida diu: no hi haurà acord per fer la consulta, només es reafirmaran en la seva postura. I l'Ester de Barcelona diran no a la consulta. El primer que ha de fer l'estat espanyol és reconèixer Catalunya i el fet diferencial català. La Francesca de Mataró diu que el senyor Rajoy dirà, com sempre, que la consulta és anticonstitucional. No tenen ganes de dialogar. I afegim aquesta, és l'opinió del Joan, que ens truca des de Puigcerdà. Joan, bon dia, vostè dirà. Hola, bon dia. Bé, jo crec que la pregunta del dia és que es mantindran les postures separades i fins i tot encara es poden distanciar més, no? Aviam, jo vull avançar una cosa. Jo no sóc independentista, però tampoc sóc espanyolista, Vull dir, no sóc independentista per donar altres causes que ara no venen al cas, no? Estic veient, si escoltem el discurs que es fa des de Madrid de fa uns quants dies i si llegim entre línies, crec que ho donen per perdut a Madrid, això. Fixeu-vos bé el que diuen, crec que ho donen per perdut. Jo crec que això ho tenim guanyat, o l'independentisme té guanyat això exactament, perquè estem tenint un comportament democràtic. Al canvi, ells no tenen cap comportament democràtic des de Madrid.
i això doncs els hi fa pràcticament inviable poder defensar aquesta unitat. En definitiva, doncs, ja no podran fer ús de la força, evidentment no la poden fer perquè estan dintre les democràcies europees, i si això passés, doncs, amb una puntada de peu al cul, els fotrien al carrer. En definitiva, doncs, nosaltres potser sí que en un primer moment no podrem estar a Europa, tal i qual a l'ONU, però això són focs d'encenalls, perquè això al final s'arreglarà. El que no es podrà arreglar mai és que un comportament antidemocràtic, com està tenint l'estat espanyol, pugui passar en una democràcia. Senzillament això. Joan, moltíssimes gràcies per la teva opinió, la teva reflexió des de Puigcerdà, enrocats en les seves postures i amb mala solució final, per bé que diu que això acabarà bé, per la via dels fets. És l'opinió del Joan de Puigcerdà. És el moment d'aprovar i suspendre pels nostres acompanyants a la taula i comencem pel Vicenç. No sé si el terme just és aprovar, però és el que es pot fer, no? No, voldria tenir un recordatori per una persona que vam enterrar ahir a Barcelona, que és Jaime Bándor, que potser és una persona molt coneguda pel gran públic, però que ha fet dues coses molt importants en aquest país. Una, ell és un supervivent de l'Holocaust, el va agafar l'entrada dels nazis a Budapest l'any 44, es va salvar gràcies a l'Àngel Sanz-Briz i al Giorgio Perlasca, i ha mantingut viva, però sobretot encarnada, la memòria de l'Holocaust. És a dir, està ple de nanos d'instituts que han sentit parlar de veritat d'això, no en pel·lícules o en llibres, Testimoni directe. Gràcies a ell. I l'altra cosa que ha fet, que jo crec que és important, és recordar-nos que la cultura jueva, la cultura medieval, però també la cultura contemporània jueva, és un tros de la nostra cultura. I això ho ha fet des de la universitat i des de molts llocs, i en el moment de la mort em sembla oportú un recordatori. D'acord. Juanjo. Jo provo amb un ciclista, Alberto Contador, que ha guanyat el Tirreno Adriàtic, que és una de les grans clàssiques que els aficionats sempre hem seguit, però no perquè hagi guanyat aquesta clàssica, sinó perquè qualsevol persona en la vida que té alguna ensorrada important i que té capacitat de reacció i de superació, jo crec que mereix un aprovat. Perquè el Contador és el que li va passar... Ha tingut problemes el del bistec, diguéssim? De tot tipus, sí. Sí, ara recordava que hi havia un tema de dopatge... És veritat, Alberto Contador. Xavier. Jo diríem que aprovo, vaja, faig lluança d'un simposi que comença avui, emparat pel síndic de Greuges, que reuneix a Barcelona durant 3 dies al Born els defensors del poble de les diferents autonomies que s'hi han volgut sumar i també a comissaris lingüístics d'arreu d'Europa i d'arreu del món, vaja, per parlar de drets lingüístics i de cohesió social. Just en un moment en què justament avui el ministre Wert farà una reunió on no hi haurà la consellera Rigau, em sembla que és bo que es parli de drets lingüístics i de cohesió social. Paradoxalment, em sembla que qui no serà en aquest simposi serà la defensora del poble d'àmbit espanyol. No sé per què. No sé si perquè considera que els drets lingüístics no s'han de defensar o perquè no té historial per avalar o per fer cap ponència en aquest simposi. Perquè té l'agenda plena. Sí, exacte. Anna. Jo aprovo el jutge Pedraz perquè ha decidit tirar endavant l'acusació contra els assassins del fotògraf Couso, a pesar d'emparant-se en la justícia universal i en contra d'aquesta llei, o no sé com s'ha de dir, que ha aprovat el Parlament espanyol, que em sembla absolutament miserable i intolerable. Per tant, un aprovat, però amb molta nota. Jutge Pedraz, que diu que hi ha convenis per sobre de la llei espanyola, que crec que era el conveni de Ginebra, i que s'emparaven això per tirar endavant el cas. Hi ha béns superiors, hi ha ideals superiors. Veig que tots veniu optimistes avui, tots aprovant. Doncs, escolta'm, amb aquest aprovat general, gràcies un dia més per acompanyar-nos en aquesta taula, i a 4 minuts perquè siguin les 11...